La tradició, l'art i la passió artesana per l'elaboració dels boixets tornava a reunir un any més als i les que més coneixen aquesta laboriosa tècnica tèxtil. El diumenge 12 de maig es celebrava al Col·legi Vila de la Quars una nova edició de la trobada de boixets i ja van nou. La cita organitzada per l'Associació d'Artesanes de la Quars aconseguia congregar a més de 250 teixidores vingudes de tota la comunitat valenciana. Amb la simple ajuda dels fils, cartró i les mans, les artesanes compartien l'art de l'elaboració dels boixets entre el públic assistent. Concentració i tècnica adquirida són clau a l'hora de crear aquestes verdaderes obres d'art. En acabar, l'Associació d'Artesanes es va desplaçar fins al Castell de la Quars per veure una altra mostra d'art, l'exposició dels treballs que elles mateixes han realitzat al llarg de l'any.